tots i totes. Soc David i avui us ensenyarem a jugar a l'Alto Voltaje. Alto Voltaje és un joc de cartes matemàtics de la creadora Maureen Heron en el qual haurem de posar a prova les nostres capacitats de càlcul mental. Existeixen dos versions de l'Alto Voltaje. L'Alto Voltaje normal, més senzill, centrat en sumes i restes, i l'Alto Voltaje extrem, que ens familiaritzarà amb les taules de multiplicar. L'alto voltatge normal consisteix en una baralla de cartes on es mostra al centre una operació matemàtica de més, menys 1, més, menys 2 i més, menys 3, i en els cantons números de l'1 al 10. Per jugar, col·loquem una carta a l'atzar al mig de la taula, cap per dalt, mostrant el número i l'operació matemàtica. Després, repartim la resta de cartes entre tots els participants, que formaran amb elles una baralla personal. Per començar, cada participant del joc ha d'agafar 4 cartes de la seva baralla i dur-les a la seva mà. Jugarem tots i totes alhora, sense torns. L'objectiu del joc és desfer-se de totes les cartes que tenim a les mans i a la nostra baralla de jugador. Per desfer-nos-en d'una carta, l'hem de jugar cap per amunt al centre, al damunt de l'última carta jugada, o de la carta d'inici si encara no s'ha jugat cap. Per jugar una carta, hem de fixar-nos en el número del cantó de les cartes que tenim a la mà. Si trobem una carta amb un número del cantó igual al resultat d'una de les operacions de la carta central, podrem jugar-la. Per exemple, si l'última carta que s'ha jugat al centre de la taula mostra un 5 als seus cantons i una operació al centre de més menys 2, només podrem jugar al damunt d'ella una carta que tinga un 7 als seus cantons o un 3. Si no tenim cartes a la mà dels valors adients, podem furtar cartes de la baralla fins trobar una. Si altre participant s'avança a nosaltres i es desfà d'una carta, aleshores la carta del centre ha canviat i haurem d'estar atents a quin és el nou número del que podem desfer-nos-en. Quan un jugador aconsegueix desfer-se de totes les seues cartes, tant de la mà com de la seua baralla, guanya la partida. Existeix també una altra versió de l'alto voltatge que es diu alto voltatge extrem i que segueix la mateixa línia que l'anterior, però en aquest cas jugarem amb multiplicacions. Les cartes de l'alto voltatge extrem mostren al centre una multiplicació i a cada cantó dos números diferents. No es tracta, com podria pensar-se, en un número de dues xifres, sinó en dos números diferents d'una única xifra. Per exemple, aquesta carta no té un 26 i un 62, sinó un 6 i un 2. La forma del joc és idèntica a l'alto voltatge, però en aquest cas, per desfer-se d'una carta, cal dir en veu alta el resultat de la multiplicació de la carta central, i que la nostra carta tinga entre els seus números del cantó almenys una xifra de les que estan presents al resultat. Per exemple, si la carta central diu 8 per 5, el resultat serà 40, i podrem desfer-nos-en de qualsevol carta que tinga als seus cantons un 0 o un 4. Al igual que en la versió anterior, l'objectiu és descartar-se de totes les cartes, tant de la baralla com de la mà. El primer jugador o jugadora que ho aconseguisca guanyarà la partida. També existeix la possibilitat d'ajuntar amb dos jocs, l'alto voltatge normal i l'extrem. La forma de joc és la mateixa. Deixarem una carta cap per amunt al mig de la taula i repartirem la resta de cartes entre els participants. Cada participant formarà una baralla amb les seues cartes i en aquest cas agafarà 6 d'elles per formar la seua mà inicial. Per a descartar-se d'una carta, aquesta haurà de ser la resposta correcta a l'operació de la carta del centre. Podrem descartar-nos d'una carta d'alto voltatge o d'alto voltatge extrem, sense importar si la carta del centre és d'una o d'altra versió del joc. També podem jugar de forma cooperativa. Per aquesta versió, col·locarem una carta cap per amunt al mig de la taula i repartim 6 cartes a cada participant, que pot mirar-les i comentar qualsevol cosa sobre les mateixes. A diferència de la forma normal del joc, jugarem per torns, en ordre de les agulles del rellotge. L'objectiu és desfer-se de totes les cartes que tenim a la mà. Per això, les haurem de jugar al centre de la taula com en la versió normal. Quan li toca el torn a un integrat del grup, aquest pot jugar una carta o passar si vol. Ara bé, si no pot jugar cap carta, està obligat a passar. Quan tots els jugadors passen consecutivament, repartim una carta a cada jugador. Si és la segona vegada que tots passen consecutivament,
o tots i totes han jugat ja les cartes que tenien a la seva mà, el joc finalitza, i les cartes que encara queden a la mà comptaran com punts negatius. Hem d'intentar tindre el menor número de punts negatius possible. Una altra forma cooperativa del joc consisteix en repartir totes les cartes entre tots els participants, i al igual que en la forma normal del joc, crearan amb elles una baralla personal i agafaran una mà de 4 cartes, podent agafar més al llarg de la partida. Ara jugarem com equip contra rellotge. Tenim un minut per aconseguir el major nombre de cartes. A l'inici de la partida, un dels participants dirà un número a l'atzar major a 10. Comencem a comptar el temps i caldrà jugar cartes al mig de la taula com en la forma normal del joc, però amb l'objectiu que totes les cartes jugades sumen exactament el número triat. Quan s'ha arribat a la suma indicada, l'equip agafa totes les cartes del centre i les guarda com a punts positius. Si encara queda temps, un altre participant haurà de dir un altre número a l'atzar, major del que s'ha dit abans, i jugarem de la mateixa forma. Quan s'acaba el temps, comptem totes les cartes que hem obtingut per saber quants punts hem assolit durant la partida. Podem, si ho estimem oportú, modificar el temps o incloure un objectiu concret de punts. Una versió diferent del joc ens permet també practicar amb la memòria, la ubicació espacial i l'atenció. En aquesta versió, repartirem totes les cartes entre els participants, que també faran una baralla amb elles, però ara hauran de col·locar 4 cartes davant d'ells cap per amunt a la vista dels altres participants. Una vegada cada participant té les seues cartes al davant, juguem tots alhora. L'objectiu dels participants és trobar una carta d'altre jugador o jugadora que puga emparellar-se amb una carta pròpia. Quan trobem la parella, agafem la carta de l'altre participant i la nostra, guardant-les com a punts. Després, tant nosaltres com l'altre participant han de treure una nova carta al davant. La jugadora o jugador que més cartes aconsegueixca guanyarà la partida. Molt sovint, les matemàtiques són poc motivadores per a molta gent. Tot i això, Alto Voltaje és una forma entretinguda i atractiva d'introduir-nos en el món dels números i de millorar les nostres habilitats de càlcul. Com hem vist, amb el material que inclou el joc podem crear modificacions i versions per poder treballar aquells aspectes que més ens interessen. Pot ser tot un repte crear noves mecàniques per poder treballar conceptes com parell o imparell, números prims o quebrats. Fins ací el joc d'avui. Gràcies per tot, salutacions, ens veiem en el pròxim vídeo.